Hola, ja hi tornem a ser. Estic repassant el guió de la gala. I mireu què porto. Oh, és bonic, oi? És seda natural pintada a mà per una artesana. Et pot agradar el color, la textura, la forma, el disseny, però us heu preguntat mai quina història hi ha darrere d'aquesta peça? Gràcies a la unió entre l'artesania i el món audiovisual, descobrim històries fascinants que ens emocionen, ens nodreixen de coneixement i que no podríem trobar aquest valor de cap altra de les maneres. Vale, surto de seguida. Aquest és el tercer any de la mostra i em sento molt afortunada de ser la mestressa de cerimònies, però sobretot em sento agraïda per haver descobert relats audiovisuals de pell de gallina. Però això no us ho vaig explicar jo. El millor és que ho descobriu vosaltres mateixos. M'acompanyeu? Ens acompanyeu en aquesta gala de presentació de la tercera mostra internacional d'audiovisuals d'artesania. Gràcies, Xavier. Va, comencem. Joveníssim director de cinema. Va ser una oportunitat molt, molt interessant. Artesanas y artesanos. Un artesà com jo, davant de les càmeres, el primer que fa és amagar-se i després, a poc, va sortint com un cargol. El que se sol fer és una mica més de show, més moviment de mans, més moviment de cos. En el meu cas, no? hi ha artesanies que són més d'estar assegut, la meva és molt activa, molt esforç físic, fins que arriba com el moment de la dansa, que et desconnectes del que està passant amb les càmeres i comences a dansar amb el vidre d'un lloc a l'altre. No suelo mucho mirar documentales, pero esto me gusta mucho realmente porque son proyectos innovadores y es muy particular, o sea, para una persona que no está acostumbrada a ver documentales puede ser una experiencia particular. Además es la primera vez que estoy en este tipo de eventos. Los cortos que estamos mirando son un ejemplo fantástico de cómo la artesanía se puede mezclar al audiovisual, el utilizo de la música, el utilizo de las imágenes y el trabajo con las manos. Bé, penso que realment aquesta edició està cobrint molt les expectatives. Hem rebut unes propostes molt interessants a diferents parts de Catalunya, de l'Estat, d'Europa. Estem molt satisfets amb aquesta edició. La gran notícia seria que si ho aconseguim, que treballarem per això, l'any que ve la mostra la convertim, la transformem en un festival internacional d'audiovisuals d'artesania. Veig que el sector artesà és un sector molt actiu a nivell audiovisual. A més, produeix peces de molta qualitat. Veiem cada vegada més també que directors, productors, cada vegada estan més interessats en poder
explicar històries humanes dels artesans i també de les seves tècniques i dels seus oficis. So, okay. I think that the audiovisual can really capture the artistic craftsmanship that artisans really produce, and they, let's say, the artisans' work themselves, like the process itself, can also be part of something very artistic, and combining that with the video artisticness of the audiovisuals is something very beautiful, I think.